Alguna novetat? Es veu que el jutge li fa el salt a la seva dona, que va en cadira de rodes. Em referia al cas, no a la sèrie. Ara anava a buscar l'ADN. Pot apagar el llum, sisplau? Hi ha restes per tot arreu. Però ni rastre d'ADN. Toni, es pot saber on has estat? Parlant amb la recepcionista. No vegis com escup la tia quan parla. Encengui el llum. És el mateix cas del València. La mateixa parafernàlia xinesa. Sí, però aquest cop s'ha encarregat primer l'entrenador, després el director esportiu. I ara el club. Vas veure el partit ahir? Van començar marcant, però al cap de 5 minuts, 2 gols del València. Almenys va ser ràpid, no com el dia de la Real Societat. Es pot saber què hi fan a la meva habitació? Qui és vostè? Quina relació té amb la víctima? Senyor, tranquil, no, chihuahua. Toca el president de l'Espanyol. El periquito es mío y me lo cargo cuando quiero. Au, vinga, va. Tothom fora. Sí. Anem a fer una copa? Sí, hi ha un lloc aquí al costat que està molt bé. Sí. Vinga, reando, que es gerundio. Senyor, oye. I ara res. 4 merdes, una mica de soja i segur que sembla pollastre.